Bona tarda. La Generalitat congela tarifes en el transport públic el 2016 i amplia la T12 fins als 14 anys. El govern català ha acordat mantenir els preus, segons ha confirmat el conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila. Un dels motius de poder congelar les tarifes rau en l'increment progressiu de la demanda, i és que aquest any es tancarà amb un 2% més de viatgers que el 2014. Ampliem detalls, serà després del sumari. La Diputació ha atorgat 877.000 euros més a l'Ajuntament per parir a l'efecte de les ventades del desembre passat. Ho ha anunciat Mercè Conesa, coincidint amb el primer aniversari del temporal. El Consell Comarcal tanca la crisi de govern amb un nou cartipàs sense l'entesa. El nou govern continua amb Ignasi Jiménez com a president i redueix a tres les vicepresidències. l'Ajuntament ha acollit l'acte de lliurament de beques de recerca per a estudiants universitaris. Els alumnes i investigadors de l'OPC, Marc Carné i Xadi Karimi, rebran 4.000 euros. La Generalitat ha decidit congelar les tarifes del transport públic per l'any venent i amplia la T12 fins als 14 anys. Per anar a Barcelona, el bitllet senzill es manté en els 4 euros. En trajectes dins de Terrassa, la T10 seguirà costant el mateix preu, és a dir, 9,95 euros. La Generalitat ha acordat congelar les tarifes del transport públic l'any que ve, segons han confirmat aquest dimecres el conseller de Territori i Sostenibilitat Santi Vila. El bitllet senzill per viatjar a Barcelona no es mou dels 4 euros. Els títols multitransports seguiran costant 26,75 euros en el cas de la T10, 105 en la T més i 290 en la T trimestre. De Terrassa a Manresa, els bitllets de 10 viatges es mantenen en els 34,45 euros, els mensuals en 124,5 i els trimestrals en 342,5. Pel que fa als trajectes interns de ferrocarrils, entre les estacions de Nacions Unides i les Fonts, la T10 seguirà costant 9,95, la T més 52,75 i la T trimestre 142. El bitllet senzill tampoc no varia i conserva els 2,15 euros de cost. El conseller Santi Vila també ha anunciat que la targeta de transport públic T12 amplia la cobertura i a partir de gener podran viatjar gratis els menors de 14 anys, un any més que fins ara. Segons Vila, l'ampliació va a la línia de treballar per fidelitzar el transport públic entre el col·lectiu de menors de 16 anys. El conseller assegura que aquest eixamplament és possible gràcies a l'increment progressiu de la demanda i al compliment del pla de finançament pactat per les administracions, que han generat un estalvi de més de 8 milions d'euros a ferrocarrils de la Generalitat. Santi Vila confia que l'any es tancarà amb un 2% més de viatgers que el 2015. Canviem de tema al Servei d'Ocupació de Catalunya. El SOC aporta 217.000 euros al projecte de reempresa gràcies a un conveni amb la patronal SECOT. Les actuacions s'adreçaran a les persones en situació d'atur que es plantegen dur a terme un projecte de reorientació professional mitjançant l'emprenedoria i a petites empreses que es volen transmetre. El Servei d'Ocupació de Catalunya ha signat un conveni amb la Fundació Sacot Innovació per l'impuls de reempresa, un projecte creat per la patronal per proporcionar informació i assessorament a l'empresari que vol cedir la seva empresa a una altra perquè continuï amb l'activitat. Amb aquest conveni s'estableixen els termes de col·laboració per impulsar el projecte mitjançant la promoció i sensibilització de la transmissió d'empreses. La iniciativa es porta a terme un any després del conveni marc signat entre l'administració i SECOT. D'aquesta manera, el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya atorga una subvenció de gairebé 217.000 euros a la Fundació. Aquests diners serviran per finançar les actuacions de comunicació, difusió, sensibilització, formació i assessorament. En aquest sentit, les actuacions s'adreçaran, per una banda, a les persones en situació d'atur inscrites a les oficines de treball que es plantegen dur a terme un projecte de reorientació professional mitjançant l'emprenedoria, i per l'altra, a petites empreses que es volen transmetre per garantir la seva continuïtat. Es calcula que a Catalunya hi ha al voltant de 120.000 empreses i 258.000 treballadors que, tot i estar actualment en correcte funcionament, podrien estar involucrats en processos de reempresa en els propers 10 anys. Ahir ens fèiem ressò del primer aniversari de les ventades a Terrassa. Doncs bé, l'Ajuntament va calcular els danys totals provocats per la ventada de fa un any en més de 2 milions d'euros. 12 mesos després de la catàstrofe, la Generalitat i la Diputació hi han aportat 1.700.000 euros, però des de Madrid l'administració central no ha donat ni un cèntim. La Diputació de Barcelona ha atorgat aquesta setmana una nova subvenció de 870.000 euros a l'Ajuntament de Terrassa per pal·liar l'efecte de les ventades del desembre passat. Ho ha anunciat aquest dimecres la presidenta de la Corporació Provincial, Mercè Conesa, després de visitar la Pineda de Vilardell una de les zones de Terrassa més afectades pel vent el 9 de desembre passat i coincidint amb el primer aniversari del temporal. Aquesta ajuda suma els 94.000 euros atorgats inicialment per reparar l'entorn natural i els 140.000 del programa de foment de l'ocupació per retirar les soques dels arbres tombats. En total, Terrassa haurà rebut més d'1,1 milió d'euros de la Diputació. Una subvenció que està aprovada, es materialitza i, per tant, ha de ja arribar a l'Ajuntament i l'Ajuntament doncs, a la a justifica a través doncs, de l'acció, com dèiem, en el paisatge urbà que s'està realitzant. Per tant, és una subvenció que es va aprovar, que vam aprovar també als altres municipis afectats per les ventades de l'any passat, doncs posar al dia, com dèiem, aquestes infraestructures que són molt sobretot aquestes infraestructures en relació al paisatge, al paisatge, paisatge, urbà, que és molt important avui dia per donar qualitat a les ciutats. Ens doncs vam fer les primeres actuacions més, més d'emergència, llarg, llarg de l'any ens doncs hem, hem fet a través de diferents eh, empreses, s'han fet les retirades de, dels arbres tant a la ciutat com també a entorn natural, des fa un mes que hem començat també dintre de la trama urbana a retirar les soques i eh, gràcies a una, subvenció molt important, podrem culminar aquest procés i podrem fer la retirada i també, sobretot, la replantació de tots els arbres de, de la trama urbana. Per tant, s'ha sí, fet la retirada, s'han recollit les soques i amb aquesta subvenció, que li agraïm profundament, podrem fer tota la replantació dels més de mil arbres que van, que van caure dintre de, de la ciutat. La Diputació ha destinat a les ventades gairebé 4 milions d'euros, dels quals una quarta part han anat a Terrassa. Per la seva part, la Generalitat ha destinat 1.135.000 euros i també Terrassa ha estat la més beneficiada, amb 639.000 euros més a la meitat dels fons. En canvi, l'estat espanyol no ha aportat cap ajuda econòmica, malgrat haver estat sol·licitada reiteradament. L'Ajuntament va estimar els danys en 2,2 milions d'euros. Abans de la visita, Mercè Conesa, terrassenca de naixement, ha visitat l'Ajuntament. Allà ha estat rebuda per l'alcalde i els portaveus municipals i ha signat el llibre d'honor. No deixem la comarca. El Consell Comarcal ha tancat la crisi de govern amb un nou cartipà sense la presència de l'entesa i format pel PSC, Esquerra Republicana i Convergència i Unió. El grup de l'entesa ha decidit sortir del govern quadripartit per estar en desacord amb els pressupostos per al 2016. El Consell Comarcal tanca la crisi de govern amb un nou cartipàs format pel Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana i Convergència i Unió, que en total sumen 22 consellers. El grup de l'entesa ha sortit del govern quatripartit del qual formava part després d'abstenir-se en la votació pel pressupost l'any que ve. El nou govern continua amb el socialista Ignasi Jiménez com a president i redueix de tres les sis vicepresidències que hi havia. L'alcalde d'Ull Estrell d'Esquerra Republicana és el vicepresident primer. La regidora de setmanat de Convergència i Unió, Núria Colomer, és la vicepresidenta segona. I com a vicepresident tercer, el tinent d'alcalde de Terrassa, el socialista Amadeu Aguado. Es mantenen quatre comissions informatives i dues delegacions especials, en la Comissió de Benestar Social i entre el conseller d'Esquerra, Pol Altaió. El president del Consell Comarcal ha dit que el govern manté la seva fortalesa amb dos consellers per damunt de la majoria absoluta, que és de 20 representants, i ha reiterat les crítiques a l'entesa per la pèrdua de confiança en la votació del pressupost. Aquest nou equip del Consell Comarcal, en el qual no hem comptat, amb els consellers comarcals de l'Entesa. El grup de l'Entesa no hi ha representat. Entenem que amb la seva abstenció en els pressupostos del Consell Comarcal doncs, eh, el seu compromís amb el govern quedava en entredit. En totes i cada una de les juntes permanents que s'han celebrat i que han tingut llavors, com objecte d'estudi els pressupostos, la posició que ha mantingut l'entesa és la de no reduir en les proporcions en què finalment vam arribar a un acord mm. aquestes tres formacions polítiques. Mm, ho hem fet. Ells el que proposaven era una reducció molt més baixa. Sí, en el ple del pressupost celebrat el passat dijous al Consell Comarcal, el grup d'entesa, aleshores a l'equip de govern amb el PSC Esquerra i Convergència, es va abstenir en la votació. La resta de govern acusa l'entesa de no voler la important rebaixa prevista en l'aportació als partits polítics, tot i que aquest punt es va aprovar per unanimitat. Per la seva banda, entesa diu sentir-se menys tinguda i acusa la resta de grups de no acceptar ni les seves propostes ni les discrepàncies dins el govern. Sigui com sigui, el Consell Comarcal va aprovar un pressupost de gairebé 20 milions d'euros amb una reducció del 63% en les assignacions per als grups polítics, un estalvi d'uns 600.000 euros pels pròxims quatre anys. Més coses, la trobada al restaurant del temps llança aquest desembre un menú de Nadal per a dinars d'empresa i d'entitats. L'Àpat ofereix per 15,90 euros, tres plats de festa i postres casolanes. La trobada és un restaurant amb un valor afegit on la meitat dels clients paguen a diners i l'altra meitat hi fa voluntariat. Aquest desembre un menú de Nadal pensat sobretot per diners d'empresa. Són cinc migdies del 16 al 23 de desembre i amb reserva. L'àpat ofereix per 15 amb 90 tres plats de festa i postres casolanes i a més torrons acompanyats amb cava. La proposta inclou també pa, aigua i vins negre i blanc. La sala del restaurant serà decorada per elements de prodis i fupar. D'altra banda, el cor Carlit Gospel, degà del gènere a tot l'estat espanyol, oferirà aquest dissabte 12 de desembre a la parròquia de la Sagrada Família un concert benèfic a favor de la trobada. L'import íntegre de cada entrada donatiu venuda, que són de 10 euros, es destinarà a la sostenibilitat econòmica del projecte d'apoderament de persones en risc d'exclusió, ideat i gestionat per la xarxa local d'entitats a l'EI. Sota la direcció d'Anna Roquer i amb Jordi Gatja al piano, el cor carlit hi oferirà un programa de gospel sota el lema Buscant l'essència. Les localitats es poden adquirir anticipadament a Banc Sabadell i també a l'església poc abans de l'inici del recital. Els alumnes investigadors de la Universitat Politècnica de Catalunya, Marc Carné i Xadi Karimi, becats amb 4.000 euros. És la cinquena convocatòria d'uns ajuts amb els quals l'Ajuntament de Terrassa vol potenciar la recerca per a estudiants i investigadors del campus universitari de Terrassa i contribuir així a la potencialitat del territori en aquest camp. El Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa ha acollit aquest dimecres al vespre l'acte de lliurament de beques de recerca per a estudiants universitaris. Aquesta és la cinquena convocatòria d'uns ajuts amb els quals l'Ajuntament vol potenciar la recerca per a estudiants i investigadors del campus universitari de Terrassa i contribuir així a la potencialitat del territori en aquest camp. Enguany s'han atorgat dues beques amb una dotació econòmica de 4.000 euros en dues categories diferents. A la categoria de predoctorat ha estat per selecció d'imatges memorables de càmeres egocèntriques pel tractament de l'Alzheimer, de Marc Carné, alumne de l'Escola d'Enginyers. La visió per computador pot sonar molt desconeguda per molts de vosaltres, però bàsicament són tècniques que permeten adquirir, processar, analitzar i comprendre les imatges des d'un punt de vista humà, però des de dispositius electrònics. A la categoria de treballs de doctorat, la beca ha estat pel treball nou sistema de diagnòstic ràpid de la tuberculosi TB-ISI de Shadi Karimi, alumne de l'Atsaiat. En l'acte s'ha lliurat a cada alumne becat un taló de 1.800 euros. La segona part de l'import de les beques de 2.200 s'entregarà al novembre de 2016, quan els alumnes becats lliurin i presentin el treball finalitzat. En el mateix acte s'ha fet també la presentació de resultats del treball guanyador en l'edició anterior a càrrec del seu autor, Carles Otero. Moment ja per donar pas a tota la informació relacionada amb la campanya electoral, les eleccions generals, el pròxim 20 de desembre. El regidor del PSC a Sant Feliu de Codines i número 10 per Barcelona a les properes eleccions generals, Arnau Ramírez, ha visitat aquest dimecres el Mercadal per demanar el vot dels terrassencs i les terrassenques el proper 20 de desembre. Ramírez ha fet especial èmfasi en les propostes socialistes adreçades als joves. El 50% està a l'atur i l'altra meitat ha trobat una feina precària que no els permet construir el seu projecte vital per a tots els joves àmpliament formats que han hagut d'emigrar per poder treballar el PSC proposa un pla de retorn del talent exiliat amb incentius a les empreses que els contractin. Aquelles empreses que vulguin contractar gent jove eh, que, ve, que, ve, que ha hagut d'anar a estudiar, que ha d'anar a treballar fora i ho vulguin fer més amb contractes, com deia, justos i estables, tindran uns incentius que ara no tenen. I, per tant, aquesta és una de les moltes mesures concretes, no? perquè està bé dir frases boniques, però també eh, concretar, aquesta és una de les moltes mesures concretes que creiem que són útils i que no són brindis del sol, sinó que són coses que es poden fer que costa molt pocs diners en alguns casos i que per tant és una qüestió de, de voluntat política. Els socialistes prometen derogar la reforma laboral i bonificar les empreses que creïn ocupació estable i de qualitat. El PSC vol també beques garantides perquè tothom qui vulgui estudiar ho pugui fer i d'aquesta manera assegurar la igualtat d'oportunitats. En Comú Podem ha inclòs Terrassa en la seva ronda d'actes de petit format, discurs breu i oberts al debat amb els assistents, dins d'una línia de campanya electoral que aposta per la proximitat amb la gent i l'intercanvi d'inquietuds amb la ciutadania. Una metodologia de treball que és la base del programa que defensen. Amb el bé comú com a eix central, els candidats número 8 i 11 d'en Comú Podem, Marcelo Expósito i Sònia Ferrer respectivament, han repassat un programa que vol posar fi al bipartidisme tant a l'Estat com a Catalunya. També es pretén impulsar el procés per dur la ciutadania a les institucions i treballar per una democràcia real, com ha sorprellat la diputada terrassenca Marta Ribas. No podrem defensar aquest bé comú, no podrem fer aquest marc legislatiu i sobretot no podrem que aquest marc legislatiu sigui efectiu si no millorem primer allò que ho ha de garantir, que és la democràcia i les institucions democràtiques. O tenim una democràcia del bé comú, O no tendremos. Cada uno de estos puntos de nuestro programa encarna algo. El programa hace que cobre cuerpo las luchas de las que venimos, las resistencias de las que venimos, también el esfuerzo de nuestra gente para mantener las familias eh, sostenidas, los lazos comunitarios en sus barrios en los años duros de la crisis. Cada uno de estos puntos tiene detrás una historia. una història de lucha, una història de sofriment, una història de resistència. Atura el que consideren preocupant ascens de ciutadans en el panorama polític autonòmic i estatal ha estat també tema de debat en l'acte celebrat dimecres al Centre Cívic President Macià. Alerten que són un llop en pell de xai i que estan usurpant un espai de renovació amb cares noves però vella política. El torn de preguntes s'ha fet palesa, entre altres, la preocupació ciutadana per la corrupció als partits, les polítiques d'habitatge i les propostes de renovació i gestió energètica. En aquest sentit, des de Terrassa en comú, Xavi Matilla ha recordat que la ciutat viurà el 2016 un important procés per decidir la futura gestió de l'aigua. El candidat número 27 de Ciutadans per Barcelona i regidor de la mateixa formació a l'Ajuntament de Terrassa, David Aguinaga, creu que les eleccions del 20 de desembre són decisives perquè acabaran amb el bipartidisme i la composició del Congrés serà totalment diferent. Aquests dies de campanya són clau, diu, per aconseguir convèncer el 40% d'indecisos. Hi ha un percentatge molt alt de, de persones que no tenen clar a qui volen votar i una mica la nostra obligació com a polítics és explicar per què Ciutadans és una bona opció de cara a aquestes eleccions, hi ha gent que cada vegades doncs encara funciona amb esquemes molt clàssics d'esquerres, de dretes, tu donaràs suport a aquell o a aquell, però en realitat avui la cosa és una mica més complexa. Nosaltres venim a provocar, a provocar una mica també el debat, a dir que som una força de regeneració democràtica, que les nostres prioritats són sobretot doncs, l'ocupació, els drets socials i evidentment doncs, també la transparència, l'honestedat i la lluita contra la corrupció i pensem que ara és un bon moment per un partit com el nostre. Segons Aguinaga, Ciutadans aspira a ser una peça fonamental dins del nou congrés que dibuixaran les urnes. Es donarien per satisfets si són la segona o la tercera força més votada, però amb aquest tant per cent d'indecisos tan elevat, diu, no renuncien a res perquè pot passar qualsevol cosa. La plataforma d'afectats per la hipoteca també ha fet campanya al Mercadal, demanant a la ciutadania que no votin els partits que no han inclòs els seus programes electorals les seves cinc propostes. Dació en pagament retroactiva, lloguers assequibles, stop desnonaments, habitatges socials i subministraments garantits. La PA afirma que el Partit Popular i Ciutadans no les han recollit als seus programes. Que la ciutadania sepa que si voten a esos partits no nos vamos a ver com hace uns anys. Lo que hemos ganado la pa se nos echa para atrás. Els socialistes diuen no estan d'acord amb l'adhesió en pagament retroactiva. El Partit Socialista està a favor de los cuatro siguientes puntos, excepto del primero. Quiere decir que sea de carácter no retroactiva. Què quiere decir? Que te quitan la vivienda, pero a cambio te dejan una deuda de por vida que jamás vas a poder pagar. D'altra banda, el desnonament previst per aquest dimecres a les 11 del matí al carrer Concepció Arenal s'ha aturat. I ara als esports, el Terrassa Futbol Club ha fet oficial la contractació del pivot defensiu Filipe Oliveira da Silva, que s'incorpora aquest mateix vespre als entrenaments del primer equip en període de proves. Oliveira, que va néixer a Sao Paulo, té 22 anys i ha jugat, entre d'altres equips, al Flamengo i al Corinthians. Canviem de tema, el Club Natació Terrassa ha sumat 21 medalles al Campionat de Catalunya Júnior i Infantil. La competició es va disputar fins dimarts a les instal·lacions de Can Llong del Sabadell, Maria Buc va brillar en la categoria de 16 anys en proclamar-se campiona en 100 i 200 metres papallona i també en 100 lliures. El Club Natació Terrassa va sumar 21 medalles al Campionat de Catalunya Júnior Infantil d'Hivern de Natació que es va celebrar fins dimarts a les instal·lacions de Can Llong del Club Natació Sabadell. La competició va plegar 768 participants de 73 clubs. De la delegació garenca cal destacar l'actuació de Maria Buc, que va brillar en la categoria de 16 anys. nedadora del club Natació Terrassa va proclamar-se campiona en tres proves, en els 100 i 200 metres papallona i en els 100 lliures. Un altre nom destacat va ser Marta San José, que va penjar-se l'or en 100 i 200 metres braça en la categoria de 13 anys. També van pujar al graó més alt del podi en proves individuals David Benítez, campió del 100 braça en 17 anys, i Jordi Pérez, guanyador dels 200 estils en 15 anys. El darrer triomf del Club Natació Terrassa va arribar de la mà del relleu del 4 per 100 metres lliures femení júnior. Així mateix, l'equip agarenc va totalitzar 12 medalles de plata i 8 més de bronze en diferents categories. El monjo benedictí de Montserrat, el terrassenc Josep Filló Sala ha mort als 91 anys d'edat. Fillol feia 73 anys que era monjo i la missa exequial tindrà lloc demà divendres a la Basílica de Santa Maria de Montserrat. Josep Fillol va néixer a Terrassa i va entrar al noviciat de Montserrat l'agost de 1942. Va ser el mestre d'obres a Montserrat des de 1945 a 1954 i per la seva habilitat artística va dissenyar l'altar de la Mare de Déu de Montserrat de l'església de Sant Pere de Terrassa. També va ser professor de grec dels monjos joves al noviciat del monestir fins l'any 1962, any en què va ser destinat a la Fundació Montserratina d'Envigado, a Colòmbia, on va estar fins a 1965. Al tornar de Colòmbia es va incorporar al grup inicial de monjos que va anar a Sant Miquel de Cuixà, França, on va residir fins que es va retirar ja definitivament a Montserrat el 2013. Amb aquesta informació tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin, poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la Ràdio Municipal i per internet. Bona tarda.